Al Matarranya, la Setmana Santa arranca amb la Fira del Vi, el Mercat Medieval de Queretes, una cita que transporta el poble 5 segles enrere i omple els carrers de visitants. Va ser un cap de setmana ventós, però d'assistència massiva. La clau de l'èxit, segons l'Ajuntament, és la combinació de les dues propostes. Son 25 años y de la Feria del Vino, y el Mercado Medieval pues empezó 5 años después, como todos sabemos, y la verdad pues que fue un acierto pues que porque una feria con la otra pues se han conjuntado muy bien, y a lo mejor pues una sin la otra pues a lo mejor estaríamos hablando pues que la Feria del Vino no hubiera llegado a estos 25 años. Pero de esta manera, pues bueno, es una feria familiar, como veréis hoy durante todo el día, son familias enteras que vienen a disfrutar de todo el mercado medieval que está dentro del casco antiguo, y después pues las catas de vino, que ya catas vinos de la temporada. Lo nucli antic ha estat un altre dels grans punts d'atracció, convertit en un autèntic escenari medieval. Carrers engalanats, oficis antics i animació han transportat els visitants al segle XVI en una proposta impulsada per l'Associació del Medievo. És un pobre planet molt bonic, les parets en pedra, doncs ja te l'engalanes una mica, doncs ja és lo tot. I bueno, doncs molt bé i tant. La implicació del teixit associatiu és un dels pilars de l'esdeveniment, des de l'elaboració de productes artesanals fins a l'organització d'activitats. Desenes de veïns fan possible una fira que ja és tot un referent cultural. Està l'associació de dones, hi ha les noies, un grup de dones d'aquí que fan sabó artesano. Estos ja són de tots els anys. Els més joves fan la cantina que hi ha allà al parque. Per la nit munten la disco mòbil, doncs bueno, si cada un fa una cosa, s'organitza la festa i tots poden participar. Amb aquesta edició especial, Queretes reafirma el seu paper com a punt de partida de les Fires del Matarranya i consolida una proposta que combina tradició, cultura i promoció del territori.